compromet complir fidelment les obligacions del meu càrrec, amb lleialtat al cap de l'Estat i guardar i fer guardar la Constitució, l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i els Estatuts de la Universitat Politècnica de València. Jo soc burrianenc. Vaig arribar a València, la ciutat era relativament desconeguda per a mi i la universitat era completament desconeguda. Venia amb una vocació claríssima i quan vaig arribar a la universitat em va aparèixer en un lloc immens amb moltíssima gent i vaig pensar quanta gent i si tots treballen juntes i junts, aquesta gent és imparable. I la universitat, durant tots aquests anys, m'ha demostrat que és veritat. Si tots treballem juntes i junts, som imparables. Hem estat 4 anys fixant-nos en els millors per a poder arribar a estar al seu nivell. I ara que ho estem, volem començar a marcar el camí. És a dir, tenim una responsabilitat, arquitectes, professionals, investigadors, estudiants, molt gran amb el planeta. L'arquitectura té una incidència molt gran en la qualitat de vida i en el mig ambient. Hem de prendre consciència d'això perquè nosaltres hem de fomentar un progrés i unes condicions de vida justes, viables i iguals per a tothom.